S'inicia la consulta pública prèvia per al desplegament reglamentari parcial de la llei de la vitivinicultura aprovada per unanimitat el 5 de març del 2020. La participació estarà oberta fins al 24 de setembre i es realitza a través del portal Participa Gencat. Aquest procés normatiu, amb una durada prevista de 18 mesos, té com a objectiu recollir informació, opinions i propostes de l'opinió pública i dels actors del sector vitivinícola català. La modernització, sostenibilitat, desenvolupament, innovació i competitivitat són alguns dels punts claus d'aquesta nova proposta normativa. Amb el consens del sector, aquest reglament busca donar resposta a les necessitats reals de la producció, elaboració, comercialització i consum dels productes vitivinícoles. S'han realitzat consultes prèvies amb organitzacions agràries, agents socials i experts del sector per recollir inquietuds i planejaments. La participació dels diferents actors implicats és essencial per establir un marc normatiu català adaptat a les especificacions del sector vitivinícola i promoure el seu desenvolupament sostenible.